Avui faré exploracions per aquesta zona, que no he estat mai. Oh, és impressionant aquesta cova, la primera que veig aquí a la Lluna. Oh, quina meravella aquesta cova. Ostres! Ara m'he quedat atrapat aquí. Ah, els tremolors continuen! Creuen més roc, la sortida s'està travant! No, està completament bloquejada! Estic ben atrapat. Vaig enviar una senyal d'auxili telepàticament, a veure si algú la capta. Bé, ja està enviada. Esperem que algú en el firmament l'hagi captat. Espero que el meu amic Verdet es trobi bé. El tinc que alliberar del cràter on està atrapat. A partir d'aquest moment ja puc agafar la velocitat de Mach 31 i arribar a la Lluna en 10 hores. Vaig cap a les coordenades que m'ha enviat Verdet. Espero que Verdet es trobi bé. Ja falta poc per arribar. Estic ja a les coordenades que em va enviar telepàticament.